nois i noies, benvinguts al taller de la xarxa municipal de biblioteques de Badalona. Moltes felicitats, Biblioteca Canyadó. Moltes felicitats. Oh! Mireu quina pinyata més xula! Voleu fer una per la vostra casa? Així, quan sigui el vostre aniversari, en podreu tenir. Doncs vinga, va, comencem. Per fer-la necessitarem un rotllo de paper de vàter, molts caramels i xupa-xups, el que vulgueu posar dins, un cordill, agulla i fil, cartolines, cola de barra, pega líquida o silicona calenta, tisores, colors, llapis goma i regla. Primer folrarem el rotllo amb cartolina. Les mides del meu, per exemple, són 14,5 per 9,5. Jo l'he decorat i ara l'enganxarem amb silicona. Mica en mica, que s'enganxi bé, anem posant línies de silicona. Fins al final. Vosaltres podeu decorar-ho com vulgueu. Jo he fet uns dibuixets, he retallat un cinc de paper vermell, l'he enganxat amb la cola de barra i he fet unes espelmes, uns globus, serpentines, perquè és un aniversari molt especial, 5 anyets. I després farem la part de sota. Serà un cercle i farem passar un cordill fent un foradet al centre amb un nus ben gros a sobre perquè no passi i amb cola que no enganxi molt o posant molt poqueta l'enganxarem a la base. 4 gotetes perquè després quan tirem del cordill baixi i caiguin tots els caramels. Quan ja estigui enganxat, farem la part de dalt. Primer amb unes tisores que tinguin punxa, farem 2 foradets petits, una a cada banda, un per aquí i un altre per aquí. I ara, amb l'agulla i un fil, ho passarem per aquí, fent un nus abans, que m'he oblidat. Quan ja tinguem el nus, ara sí, passarem el filet per aquí i per l'altre costat per fer la nansa com si fos un cistellet. La podem deixar tan llarga com vulguem. Fem un nus i la retallem. Ara hauríem de ficar tot el que vulguem a dins. Tot el que vulguem. Caramels, bombons, xupa-xups, tot el que vulguem. I quan ja el tinguem, ho podem penjar. Gest per celebrar el nostre aniversari. I una curiositat. Sabeu per què he fet aquest de pirates? Doncs perquè la nostra mascota, la mascota de la Biblioteca de Canyadó, es diu Barba Ploma i és un pirata. Si voleu veure-la, heu de venir a la nostra biblioteca i busqueu-la. Una pista.
és a la sala infantil. Que ho passeu molt bé, fins una altra. Adeu, adeu.